Hola a totes i tots, benvingudes de nou a un programa més de tuits de Caixa Popular Dona. Vos van dir que tornaríem pronte i així estem de nou. Com cada programa, vos recordem que la finalitat en la que va néixer aquest espai va ser per a donar més veu i més visibilitat a dones valencianes que han vingut xafant fort i que a poc ens estan deixant una gran petjada i que esperem que ho gaudiu moltíssim. Nosaltres ho farem des del nostre raconet de la nostra casa i esperem que tu també, perquè vos avance que aquesta entrevista d'avui ve i promet molt. En el primer programa van tindre a la cantant beniarresina Samantha Gilabert, fa 2 setmanes a la comunicadora i influencer de Godella Nerea Sant Fèlix, i avui, esta vesprada, parlarem una llarga estona amb una dona referent per a moltes de nosaltres, per tot el que ha fet des que va començar fins ara. Va néixer a Vila-real, va estudiar Belles Arts a la Universitat Politècnica de València i porta molts anys en aquesta professió tan bonica i a la vegada tan difícil i sacrificada. Jo crec que la seva perseverança i la lluita que ha fet en el seu dia a dia ha fet que es convertisca en tot un exemple a seguir per a moltes de nosaltres. El seu treball és conegut per tot el món, el seu art ens ha captivat i també la seva forma de donar visibilitat a allò invisible en la societat. Estic parlant ni més ni menys de la gran Paula Bonet, que la tindrem en pocs minutets així a Caixa Popular Dona. Deixa'm, abans de donar la benvinguda a Paula Bonet, voldria remarcar que el seu treball se centra en la pintura a l'oli i el gravat. Al 2009 començà més amb la il·lustració i l'altre vessant que també té és l'escriptura. De fet, este any ha publicat este llibre, que avui també parlarem d'ell, i ara sí que sí, benvinguda Paula Bonet a Caixa Popular Dona. Moltes gràcies, Emma. Un plaer estar amb vosaltres. Com estàs? Molt bé, molt contenta de poder parlar amb tu i amb ganes de saber per on anirem. Jo tenia moltes ganes d'esta entrevista i ara ens agradaria que ens comentares un poquet en què et trobes ara mateix, en quins projectes actualment estàs. Doncs ara mateix estic havent de retardar moltes coses perquè no sabia que l'anguila anava a tindre la repercussió que ha tingut i m'està exigint molt temps i molt més esforç del que havia previst. De fet, anava a publicar ara de cara al Nadal el següent llibre, que va molt vinculat amb l'anguila. És un llibre que torna a tindre imatge i també té text, i que també publicarem en anagrama, i hem hagut de traslladar la publicació al proper mes de març. També estic intentant pintar, amb el poc temps del que disposa, i escrivint molt i sobretot dedicant molt temps i moltes hores i molta energia de la bona al taller La Madriguera, que és un espai de creació habitat per dones. Molts projectes en marxa i avui m'agradaria mirar un poquet enrere els orígens de Paula Bonet, perquè no sé si eres conscient del gran exemple a seguir que eres per a molta gent de la teva professió i també per a moltes dones. Si mirem enrere, Paula, recordes aquell dia que vas tindre clar que de major volies dedicar-te a això? Recorde que les dues úniques decisions que he pres, que vaig prendre quan era jove o molt jove, i que no vaig consultar amb els meus pares, no? Que no vaig compartir a casa. Jo tinc la sort de tindre una família molt amorosa i tots participem del que li passa a tothom, no? I compartim molt. Però les dues úniques decisions que vaig prendre sense tindre en compte la seva opinió estan vinculades justament amb la meva feina. La primera va ser matricular-me en Belles Arts. Jo era molt bona estudiant i als meus pares no els feia molta gràcia per tots aquests prejudicis que tenim amb les carreres, i diré entre cometes, no? Que no són serioses. Sí. I la segona decisió que vaig prendre, també sense consultar amb ells, va ser la de marxar a Xile, la de marxar ben lluny, perquè necessitava trobar-me, necessitava un refugi i d'alguna manera desaparèixer, no? I el que va passar a Xile va ser tot el contrari, no? Em refereixo a lo de desaparèixer. Em va posar en contacte amb gent meravellosa, amb amics i amigues que encara mantinc la relació, i
i que sigui un refugi sí que va ser veritat. I a poc t'inicies, comences a estudiar Belles Arts en la Universitat Politècnica de València. Com recordes aquells anys de la teva etapa universitària? Perquè jo el recorde com un dels més bonics de la meva vida. Anem a parlar de l'anguila, no? Sí. Doncs el recorde com els més bonics, però també com uns dels més difícils, no? Pense que estem vivint ara mateix un moment molt interessant, tant homes com dones, no? Un moment en el que hi ha un despertar en el feminisme que és evident, un moment en el que estem començant a identificar agressions i maneres de comportar-se, no? Maneres de fer que són perjudicials per a nosaltres. I jo recordo els meus anys d'universitat, per una banda, com aquell moment tan feliç i tan bo, no? De saber que estava tot per fer, no? De veure't neta i pura i amb molta gana, no? Amb molta set per poder arribar a tots els llocs on volies arribar, també amb l'entusiasme, no? De conèixer tècniques, de conèixer persones, de poder viatjar. Però per una altra banda, i això ho veig amb perspectiva, pense que també van ser per a mi uns anys molt durs en el sentit en el que jo estava molt adormida, no? I era molt fàcilment impressionable i, per tant, manipulable. Llavors va passar el que dèiem abans, no? Que vaig tindre la sort de que el meu inconscient em volgués salvar. Vaig baixar, recordo que estava en classe de pintura i vaig baixar a secretària a demanar una beca al lloc més llunyà, amb el que la meva universitat tingués un conveni. Volia marxar molt lluny i aquell lloc llunyà va resultar ser Santiago de Chile, que és un dels personatges de la novel·la, de l'Anguila. També, a banda de Santiago de Chile, també t'has format en Nova York i Urbino. Què t'impulsa, a banda de Santiago de Chile, també a anar-te'n a Nova York o a Urbino? Pense que l'aigua que està quieta i s'estanca és un lloc perillós, no? Pot començar a podrir-se i passen coses que no són gaire higièniques, no? I gaire beneficioses. I jo des de molt xicoteta he tingut aquest interès, no? Per conèixer, per saber. Trobo que és interessant entendre com una mateixa experiència, una mateixa situació, un mateix problema, un mateix conflicte es pot abordar des de diferents llocs, no? I pense que és interessant conèixer la major part dels llocs des del que es pot abordar. Llavors, a mi el fet de moure'm és una cosa que m'interessa, podem anar a llocs molt petits, no? A com es fa un aiguafort, que és una tècnica de gravat que a mi m'agrada molt. És molt interessant veure com la treballem a València, com la treballem a Urbino, com es treballa a Xile, com es treballa arreu del món, no? En diferents tallers de gravat, no? Com el procés per arribar a un mateix resultat pot ser tan diferent. I això es podria aplicar a la resta dels fets que ens passen tant a la vida privada, tant a l'àmbit del que està més vinculat amb allò més quotidià o amb allò que té a veure amb el nostre ofici, no? Jo aquests últims anys he estat viatjant molt, vaig tindre la sort també de que el meu llibre anterior tingués molt bona acollida, llavors em van convidar de bastants fires internacionals i festivals literaris internacionals, no? Llavors vaig començar a fer uns quaderns de viatge, no? Que intentava reflexionar justament sobre el que estem parlant, no? Sobre aquesta mirada que es renova quan arriba a un lloc desconegut. Hem parlat de com va començar tot, com vas començar en aquesta professió. En aquests moments m'agradaria que donares algun consell a totes les estudiants que avui en dia estan estudiant Belles Arts. Quin consell els donaries? Uau, que difícil és això de donar consells. És molt difícil donar consells. L'única cosa que sí que pense que els puc dir és que confien en la seva veu i que no vulguin que no es vulguin assemblar a ningú altre. La veu de cada una és única i és necessària i pel mateix que deia abans, no? De visitar diferents països i saber diferents maneres de fer. Just ara fa un moment estava redactant un text que parlava de la necessitat
que jo he tingut, no? Jo sempre que tinc una experiència vital o que hi ha alguna cosa que m'interessa, busque la repercussió que ha tingut això a la literatura, no? I visc d'alguna manera a través també d'experiències alienes. En el text parlava de quina sort haver pogut llegir tantes dones parlant de maternitats des de tants llocs diferents, no? Per a mi és igual de vàlida la veu d'una dona com Datxa Maraini o la de Sílvia Nanclares o la de Mary Shelley, no? Cadascuna està en un context i ens parla des d'un lloc, però trobo que és molt important poder escoltar totes les històries per a tindre aquest camp més ampli i per a saber qui és una, qui vol ser una i què és el que ha d'alimentar i què és el que ha de començar a mutilar també. Em quedé en esta última frase. Abans de continuar, ens agradaria que vegeres este vídeo que anem a posar-te en pantalla, a veure quins records el porta. Fuà. És d'un documental de Beatriz Janer dins del seu projecte Filmells de Dones. Uau! I ahir veig la Paula Bonet. Quants anys fa d'este vídeo? Doncs no fa tants, però veig que aquestes flors tan pansides, doncs potser fa 7 anys. Això és de com em vaig instal·lar a Barcelona, o potser ja en fa 10. I era quan jo estava il·lustrant, jo em vaig formar en pintura i en gravat. I l'atzar, la immediatesa aquesta que ara tant deteste, em va portar a necessitar fer imatges a una velocitat que no em permetia les tècniques en les que jo m'havia format i en les que havia desenvolupat la meva obra fins al moment. Llavors vaig fer uns dibuixets que per a mi no tenien cap pretensió, perquè a més formaven part d'una cosa molt íntima, no? D'un diàleg molt íntim. Vaig penjar a xarxes i allò es va escampar com la pólvora. I és una cosa que jo no vaig viure gens bé, que no em va agradar, que vaig sentir que estava posant en perill la meva feina i just en aquesta imatge que veus, aquesta imatge que estem veient, estava intentant tornar a la pintura, amb pintura acrílica, que tampoc m'agrada gens, deteste l'acrílic, de tintes amb oli, però aquí estava com tornant, després de 3 anys d'haver estat dibuixant, a construir amb plànols, amb plànols i no tant amb línies, no? Llavors, em porta un moment bonic perquè quan vaig fer aquesta obra tenia molta urgència per abandonar la immediatesa, per abandonar aquells dibuixos que m'havien fet coneguda. Com et sents quan estàs dibuixant, pintant? Com et sents tu mateixa? No em senc. Et deixes portar. Sí, jo trobo que és una de les coses més boniques que em pot donar la meva feina, no? Quan estic pintant, quan estic escrivint, apareix una cosa que és més important que jo, no? De fet, els últims anys el que estic intentant fer amb la meva feina és justament desaparèixer com a autora, no? Si us fixeu, les persones que seguiu la meva trajectòria, cada cop el traç és menys evident, cada cop la taca s'imposa des d'una manera menys controlada. L'última exposició que vaig presentar a València ara fa 7 mesos, que també es diu L'Anguila, era un exemple evident, no? Era una exposició que estava dividida en 3 parts i la tercera part estava formada per pintures blanques que vaig endreçar en l'espai des del blanc més brut fins al blanc més net i vaig demanar que pintessin la sala amb el blanc d'aquesta última pintura, de manera que la pintura es fongués amb el mitjà, no? I desaparegués també. I sobretot el que havia de desaparèixer era el jo, no? Aquest jo que últimament, que fa tant temps ja s'està cultivant des d'aquests llocs tan impostats, no? I que pensa que és tan tòxic. Ens agradaria fer-te un joc, Paula, perquè hem estat parlant dels teus orígens, de com va començar tot, i ens agradaria fer-te el joc de la primera volta de Paula. A les altres entrevistades que han passat per el nostre canal de Twitch també els ho hem fet dins del seu camp, i ens agradaria saber quin va ser el teu primer treball que, com se sol dir, vas fer per amor a l'art. Una pintura per al meu avi.
Una Sí. pintura en la que hi havia un mar i un vaixell i hi havia una tempesta i de fet va ser el meu primer oli. I si ho recordes també, quin va ser el primer dibuix, entenc que serà este que has comentat, per amor a l'art, el primer treball artístic pagat que recordes, quin va ser? Una portada d'un disc d'un amic que m'estime molt, de Néstor Mir. Com es deia el disc? Ara no me'n recordo. De Tu a Lontan? No me'n recordo. De l'amor a l'abisme. Era en francès. Sí, no me'n recordo el títol. Es quedem en la portada del disc. Quina va ser la primera ciutat on vas tindre la teva primera exposició? Vila-real, Vila-real, el teu poble natal. el meu poble, al que tant li dec. Mm. I ja estaria este joc ràpid que t'hem fet de la Que primera volta de Paula. m'estàveu assustant Entenc que perquè soc molt roïn per als jocs. jo sóc roïna per a recordar moltes dates d'algun moment passat. Quins eren els teus somnis quan estaves a la universitat? Et veies on estàs avui en dia o tenies altres aspiracions? És que mai he projectat res. Pense que no sé si ho feia per a protegir-me o perquè és una cosa bona, perquè els últims anys sí que he començat a projectar una miqueta, m'estic permetent projectar una miqueta, però des de que tinc memòria sempre he pensat que havia de ser molt conscient del que estava passant en el moment en el que estava passant. No? Que el que havia de cuidar i el que havia de valorar i el que havia de viure i havia de permetre que fos millor era el que passava en el moment present. Llavors, sempre he considerat, sempre he pensat que que el meu ofici, no? Que l'ofici que he escollit, és una carrera de fons i que s'ha d'estar corrent tota l'estona. Sí. T'entenc perquè la meua també passa igual, està sempre corrent. I a banda que també és molt important valorar també el present. T'he preguntat sobre com et veies en un futur, que és algo que en el nostre dia a dia sempre estem pensant en el demà i mai mirem el que està passant ara mateix, mai ho valorem. Sí, jo penso que és un error. Mm. Mm. Demà ja vindrà, no? Clar, no, demà vindrà si poses el peu al lloc on l'has de posar. Si Mm. no mires el terra i corres, mirant aquest demà segurament tropeçaràs, cauràs, et faràs mal, però si els passos es van fent a poc i en terra sòlida, el demà arribarà segurament més lluminós, no? I, i millor. Sí. A continuació anem a veure unes imatges que ens posarà ara el realitzador Juanma, que són del Centre Cultural d'Espanya a Mèxic, dins del programa Duro sobre el Muro. D'això també fa uns anys, no? D'estos vídeos, d'este vídeo. D'aquest vídeo, aviam, quant temps... Mira, 2015. 2015. Mm. Sí, i estava en Lesbos. 2015, aquest viatge em vaig gaudir molt. Jo estava presentant la SET. Estava treballant en la SET, que és un llibre que vaig publicar al 2000, finals del 15 o principis del 16. Soc molt dolenta amb les xifres, amb els números, amb les dates, amb tot. I jo tinc aquest vincle tan estret amb Xile del que parlava al principi. Llavors, quan van començar a convidar-me de països d'Amèrica Llatina, deia sempre que sí a tots, amb la condició de que el bitllet de tornada fos des de Santiago de Xile i fos com una setmana o 3 setmanes més tard. Llavors això era el peatge. Això era el peatge que he de pagar per a poder arribar a Xile. I he de dir que molts cops, molts dels fets que jo considerava peatges van acabar sent experiències brutals que m'han marcat i que m'han col·locat en llocs millors. Aquest viatge va ser molt, molt especial. De fet, aquest mural el vaig pintar al Centre Cultural d'Espanya, al ple centre de Ciudad de México, i va ser una molt bona experiència. Estava a punt de conèixer a persones que m'estimen molt i que viuen a Xile. Que t'he vist en algun moment del teu treball amb els auriculars posats. Què sols escoltar quan estàs treballant, per curiositat? Vaig a explicar-te per què els porte. No escolto res. És perquè no em molestin.
Ah, vale, vale. Pensava que estaves escoltant música i dic, a veure què escolta per curiositat. No, no estava escoltant música. Era per a que pensen que estigui escoltant música, perquè, clar, la nostra feina és molt íntima i són processos complicats i has d'estar atenta tota l'estona, no? I quan et permets o acceptes treballar en un lloc públic, tota l'estona hi ha interrupcions i a mi això em molesta molt. Llavors, com que vaig fer un mural del que guarde molt mala experiència justament per aquestes interrupcions i el resultat no va ser el que jo volia o no es va semblar per a res al que jo tenia previst, vaig decidir que havia de protegir-me d'alguna manera d'aquestes interrupcions i per això em poses cascos. I també ha remarcat que també va ser, eixe viatge volies anar a Santiago de Xile. Què t'ha donat esta ciutat per a que vulguis tornar allí? Entenc que van ser uns anys molt bonics els que vas viure allí. Sí, sí, de fet, la gent que tinc des del 2002, que va ser el primer cop que vaig arribar, sempre parla d'aquell any, no? D'aquell primer any, he tornat com 20 cops a Xile, des del 2002. Aquell primer any van ser 4 mesos, va ser res, però va ser tan intens i va ser tan important per a mi i vaig crear vincles tan ferms que aquells vincles ferms ho recorden com si hagués durat tot un any. Em va donar confiança en mi. També he de dir que era el primer cop que estava sola, tan lluny de casa, en una època en la que no hi havia WhatsApp, ni teníem internet als telèfons mòbils. Si volies enviar un email havies de fer una cua llarguíssima a una aula d'informàtica. Llavors, clar, vaig creuar l'Atlàntic sola, vaig arribar a un lloc del que no sabia res, només sabia que era un país molt llarg i molt fi, que hi havia hagut una dictadura molt cruel, però no sabia gaire més, no? Llavors, fugint d'una situació de manipulació i d'abús a la Universitat Politècnica de València, vaig arribar al taller 99 i em vaig trobar amb l'antítesi d'aquell abús, no? Em vaig trobar amb persones molt bones, amb homes, amb professors que no miraven a l'alumne com a un objecte desitjable, sinó com a una persona en formació que estava buscant la seva veu. I també vaig veure l'amor pel gravat, no? L'altre dia vaig tindre la sort de que em visités l'Ancelot Belaude, que és un dels alumnes del taller 99, un dels alumnes no, és un dels jefazos, encara que sigui molt jove, és molt crac, controla molt de tècnica i té una obra brillant. I ara està estudiant al Politècnic, a València, i va vindre a Barcelona a visitar-me. I ell va dir una cosa molt bonica, no? Que va dir una premsa d'estampar, no? Un tòrcul, és com un foc, no? Aconseguís que tothom es vulgui apropar i fa un regle, un rogle al costat, no? Al voltant del foc. I pense que té raó, perquè d'alguna manera jo ara a Barcelona he fundat el taller La Madriguera, que és un homenatge explícit a aquell taller 99 que a mi em va acollir i que està ple de focs, no? Està ple de focs que no cremen, sinó que donen llum. Has parlat de la pintura, també del gravat i com he comentat en la presentació, a 2009 comences més amb la il·lustració. En concret, tens fixació per el retrat. Per què? Amb la pintura i amb el gravat també tinc fixació per el retrat. Ui, ara m'anava a fer vergonya. No, a mi m'agraden molt les teves il·lustracions. Gràcies. És el que més m'interessa. M'interessa la carn, m'interessa la pell i m'interessen les persones. I pense que en els rostres està gairebé tot. És el que més m'ha tret sempre. I són dones reals? Així, per exemple, esta dona que estem veient a la il·lustració és una dona real? T'has inspirat en algú? Igual que quan escric, aviam, és que entenc que el lector o l'espectador, la lectora o l'espectadora busque el lloc d'on ha sortit l'obra, no? Però ells i les que creem sabem que pintar i escriure ens pot portar a llocs molt més interessants que els que conformen la realitat més tangible, no?
Llavors, clar que parteixo de persones que existeixen, no puc partir d'una altra cosa, tots partim de la nostra experiència, inclús els pintors més abstractes o els que diuen que l'autobiografia està fora de la seva obra, tots partim de la nostra experiència, escollir un color i estar dient qui som o què volem, escollir un motiu o un altre també ens defineix, escollir no escollir també ens està definint, amb el que sí, clar, parteixo d'experiències pròpies, d'experiències reals, experiències alienes, també reals, però m'emparen la ficció, m'emparen en totes en tots els vels que les disciplines artístiques que m'interessen em poden donar. De fet, escrivint l'Anguila, que també parteix d'un gruix evident de material autobiogràfic, m'entenc millor quan s'imposa la ficció i jo puc llegir o veure aquesta història des d'un altre punt de vista, no? Penso que la ficció és revelació. I també diuen molt aquestes il·lustracions. De fet, en tenim unes quantes més que ens passarà ara Juanma. Esta, per exemple, també és d'un llibre teu. Aquesta és una pintura, és una pintura acrílica, està en aquest moment en el que estic tornant a pintar a l'oli i és una pintura d'un embrió que pertany a un projecte que es diu Roedores, Cuerpo de Embarazada sin Embrión, pertany a tot el material que necessito per a crear aquest llibre, però no apareix al llibre. És una pintura en la que encara no havia conegut una tècnica de gravat que per a mi és molt interessant i important, que es diu al·grafia i molt pictòrica també, que és el que et deia, no? A partir de la ficció o a partir de la taca no controlada, a partir de quan una s'oblida d'ella mateixa, una s'acaba coneixent més, no? Llavors aquesta tècnica que es diu al·grafia, que no sé si tindreu algunes imatges d'al·grafia, ara ho veurem, em va portar a entendre que si jo, l'objectiu que tenia pintant aquests embrions era fer un dol per uns fills que jo no havia pogut tindre, no? Jo m'havia quedat embarassada, havia patit 2 avortaments espontanis i volia enfrontar aquest dolor fent el dol que em corresponia fer. I l'al·grafia, que és una tècnica que deforma la taca, em va fer veure que aquestes pintures que estem veient ara mateix en pantalla no m'anaven a ajudar en aquell dol, perquè el que jo estava pintant eren embrions sans, eren embrions compatibles amb la vida, eren éssers que anaven a acabar naixent i vivint, no? I que el dol jo l'havia de fer des d'un altre lloc i mirant cap a un altre lloc també. Havia de pintar aquells éssers que eren incompatibles amb la vida i que, per tant, tenien malformacions. Això és una col·laboració que vaig fer amb Rosa Montero. Em sembla interessant perquè també llegint els consells que dona Rosa Montero per a escriure, no? Quan vaig fer aquest llibre, veia que eren els mateixos que jo donava per a pintar, no? Que al final la mirada es complementàveu. Sí. I així tenim una altra il·lustració que diuen molt, aquestes il·lustracions. Les veus i et parlen, et transmitix molt. Diuen el que poden, pobretes. I res, una de les coses que més m'agrada de la teua obra i del treball que fas és la gran visibilitat, Paula, que dones cap a grans temes tabús que patim les dones. Fins a fa poc de temps parlar de la regla era un tema tabú. A poc ja s'està normalitzant un poquet més, però a costa lo seu. O també la lluita que fas en el teu treball contra el masclisme. Un art, Paula, que sempre utilitzes com a compromís social, una clara defensa del feminisme i els temes tabús que ens rodegen a les dones. I de veritat que donen les gràcies perquè eres l'altaveu de moltes de nosaltres. Soc part d'una xarxa molt gran i, perdoneu, és que em despisto amb aquests dibuixos antics, vale? Ja està. Doncs, no, jo sento que soc part d'una xarxa molt gran, no? De fet, en aquests dibuixos que acabem de veure, sobretot en els últims, hi havia un adormilament evident i una no sé com explicar-ho,
jo estava intentant parlar a través d'una metàfora, no? Jo era filla objectiva d'un context que nombrava en masculí, no? I jo sabia que volia explicar certes coses, però era incapaç de fer-les de la manera en les que sé fer-les ara, perquè ja he trencat amb totes aquestes imposicions, no? Amb aquests dibuixos que estàvem veient, són molt bonics. I jo estava intentant comunicar una cosa que no arribava, no? L'embolcall bonic s'estava menjant el meu missatge, no? Jo estava sent superfidel al que volien que una dona autora fos, no? Que sí, que parlara però no molt alt, sí, que estiguera però creuant les cames, sí, que estigués però somrient, no? Llavors, a mi aquests dibuixos em fan mal, sobretot per això, no? Perquè em recorden aquell moment de la meva vida en el que jo estava tancada en aquesta gàbia tan gran en la que estàvem tancades totes les dones, no? Però a poc, en aquest despertar col·lectiu, una pren consciència, no? I se n'adona de com d'injust és el món amb nosaltres, i se n'adona de que si una es preocupa massa per una mateixa no aconseguirà res, no? Llavors a mi aquesta gran xarxa em dona la força per a exposar-me de la manera en què m'exposa, perquè pense que el que em puga passar a mi és el menys important de tot, no? Pense que si no alcem la veu i no il·luminem les violències que patim, si no expliquem que ens han manipulat, que ens han parlat amb paternalisme, que han intentat mutilar la nostra obra, que ens han violat, si no expliquem que quan estem als llocs públics com a autors i autores, als autors se'ls tracta d'una manera i a les autores d'una altra, no? A nosaltres, les dones, sembla que la carta de presentació sigui el nostre físic, no? I tothom es permet opinar sobre el nostre físic. I això és absolutament injust i cruel i és una cosa que tenim que trencar, no? O aquest abús del que parlava de la Universitat Politècnica de València. Una universitat és un lloc on una persona va a créixer, és un lloc que ha de ser un lloc segur, no? Llavors, clar, com és possible que en un lloc segur hi hagi persones que abusen del gènere, que abusen de la càtedra, que abusen de l'edat i que converteixin una experiència imprescindible en el creixement d'una persona en una de les seves futures tares, no? Amb això vull dir que la meva lluita no és per mi, sinó per les que venen després. Jo penso en la meva neboda i vull que la meva germana estigui tranquil·la si la meva neboda va a la universitat i que estigui tranquil·la perquè pot estar tranquil·la, no? Perquè no hi haurà ningú que la intentarà doblegar pel seu desig. Comentaves, aquest despertar col·lectiu ha costat lo seu, encara estem en camí perquè malauradament encara ens hem d'enfrontar a molts prejudicis i a moltes injustícies pel simple fet de ser dona. Sí, jo sóc absolutament pessimista. Vull dir, quan aconseguim fer una passa endavant és ràpidament se'ns tira cap arrere i només cal obrir els periòdics i veure i llegir les borrades que encara passen. I continuant en l'entrevista, hi ha una persona que de segur que coneixes que ens ha enviat este missatge. Hola, què tal, Paula? Jo odio fer aquestes coses, però bueno, com que és per tu, el que sigui. Total, que m'han dit que em passés per aquí per explicar com una anècdota graciosa nostra i llavors he pensat que estaria bé com rescatar el moment més inicial de la nostra relació, que és el primer dia en què vens al despatx, no? Com que ja em vas donar el permís, puc fer aquesta broma i no estic saltant-me el secret professional. Jo la Paula ja la coneixia, com tots vosaltres, no? De fet, jo era fan de la Paula. Jo l'havia seguit durant molt de temps i, de fet, penso que la seva obra en moltes ocasions m'havia salvat a mi o m'havia servit de flotador vital per poder com surfejar algunes situacions de la vida i sempre li havia estat com molt agraïda i de per si era una persona que jo admirava moltíssim. Total, que un dia m'escriu la Paula, perquè necessito una advocada, pel que ja sabeu, i llavors els moments abans d'aquesta trobada jo estava una mica amb la fase fan com molt pujadeta, no? I com dic jo, en confiança em va sortir com la Bridget Ball que porto dins, no? I llavors estava com eufòrica a la cuina dient que ve la Paula Bonet, que ve la Paula Bonet, super emocionada com del plan de ara la conec, no sé què, la podré ajudar, la vull ajudar, estava com super predisposada. I tota l'estona pensava, bueno, tia, però controla't, perquè tu ets una professional, tu ets
ets una advocada i tu no pots fer aquestes coses, no? Total, que la Paula va ser molt propera des del primer moment, vam fer la visita, tot bé, no sé què, i llavors al ser moment li vaig dir, bueno, Paula, és que jo t'admiro molt. I se'n va aquí la humanitat, no? I pensant-ho bé, jo penso que les advocades ens podem mostrar així d'humanes, doncs ens apropa més als drets, que no pas ens allunya. Així que me n'alegro molt d'haver-nos agafat de la mà aquell dia i continuar de la mà. Que vagi molt bé. Era Carla, és Carla. És Carla Vall, és una persona magnífica, enorme, i que està aconseguint fets que faran història. Jo em sento molt afortunada, jo sí que sóc fan d'ella. Em sento molt afortunada d'haver pogut arribar a ella i malauradament vaig arribar a ella per un assumpte molt complicat que encara existeix, vull dir, encara no s'ha resolt, però sé que estic acompanyada de la persona que millor em pot acompanyar. Tot, és que ella ho ha dit, no? Ser humana, és humana, és una dona molt intel·ligent, és una dona molt sensible i és una de les dones que està aconseguint que se revisen també les maneres d'exercir l'autoritat, no? Està desvirilitzant, desmasculinitzant una cosa tan important com és la vinculació amb allò judicial. Tan important. I a banda que des d'ací li donen les gràcies a Carla perquè li vaig comentar que ens enviara un vídeo i en ningú moment va dubtar, ens el va enviar en seguida, que es nota que t'estima moltíssim. I jo a ella, sí, i a més ja és una cosa que pense que les dues ho sabem, no? Que això també serà una carrera de fons, que estarem agafats de la mà fins al final. I això és molt bonic. Tornant a la teua obra, Paula, les teues obres han estat exposades a diferents ciutats, des de Madrid, València, Oporto, París, entre altres. Quines ciutats queden per exposar la teua obra artística i que t'agradaria que estigueren allí? M'agradaria tornar a exposar a València. M'agradaria fer un altre mural a Santiago de Xile, però com pots veure estic improvisant perquè és el que et dic, no m'agrada gens projectar. Llavors pense que el que he d'anar cuidant és el que vaig aconseguint a poquet i que les coses passen quan... No, m'estic equivocant, no passen quan han de passar, però moltes de les coses bones passen quan les has cuidat molt, no? Quan has treballat molt bé la terra i has estat pendent d'aquesta terra i has sigut coherent i no has volgut córrer. Hem estat parlant abans de les il·lustracions. En general, tota la teua obra es centra molt en els retrats, últimament està molt de moda fer il·lustracions, retrats de forma més humorística. Si et dic diferents camps professionals, a qui t'agradaria il·lustrar, per exemple, de polítiques o polítics? Aquí no de forma entraré. humorística. No? No Passa a la entreu, següent. Cantants? Sí, a més, no, és que no. Ah, no, en general no, no. Millor... No, i a més també la il·lustració és una feina que he deixat de banda i tant en la pintura com en la literatura m'estic centrant. De fet, l'última exposició, l'Anguila, hi ha mig retrat. No hi ha rostres, no? La primera part hi ha embrions mal formats, la segona part és una part que vaig pintar amb els ulls tancats i sentint que estava acaronant un cos que no volia acaronar, sense saber què anava a passar a nivell visual. Veus? Aquestes pintures que tinc aquí darrere són les de la primera part i són les pintures que estan més vinculades amb el retrat. Vull dir, potser veieu un ull aparèixer des d'una sombra. I la tercera part de les pintures blanques, on s'imposava la matèria,
els dissolvents i la inclinació de la Terra. Hem parlat durant l'entrevista de que tu eres referent per a moltes dones i molta gent que es dedica a la teva professió. Tu has tingut algunes referents que t'han inspirat a tirar avant? I tant. Sí, al taller La Madriguera tenim una paret damunt avall plena de retrats, de fotos, de dibuixos, de gravats, de dones que nosaltres les anomenem despertadores, perquè, com tu dius, ens serveixen com a llocs on agafar-nos, no? Com a llocs lluminosos, no? Per a no defallir, no? Perquè realment és tan atordidor, no? Aquest moment que estem vivint, a pesar de que estigui existint aquest despertar. I llavors hi ha autores com Roger Bru, que a més és el vincle més evident amb el taller 99 de Santiago de Chile, està Gabriela Mistral, està Annie Ernaux, està en Sexton, està Maria Luisa Bombal, està Joan Didion, hi ha un llarg etcètera d'autores que ens inspiren, que ens donen força i que ens fan seguir corrent. Ara encara no hem parlat de la teva vessant com a escriptora, que anem ara ja. Quan va ser el primer moment? Quan vas començar a escriure? I per quin motiu vas començar a escriure? Fa molt temps. Vaig començar a escriure fa molt temps. L'escriptura és un art que jo respecte molt. El que més faig com a espectadora és ser lectora, no? Llegeixo més llibres que no pas mire pintures o il·lustracions o arts plàstiques en general. Llavors és una branca que respecto molt i a la que m'he anat apropant molt a poquet. Recordo quan era estudiant de Belles Arts que em vaig presentar a un concurs als Premis Ciutat d'Elx i vaig presentar un relat i me'l van seleccionar i vaig dir ja està. O sigui, ja em vaig quedar tranquil·la i ja vaig deixar de voler presentar la meva feina a concursos literaris. No vaig deixar de presentar la meva feina a concursos pictòrics, però a nivell literari sabia que havia d'esperar, que havia de treballar molt més, perquè la facilitat que tinc per a pintar no la tinc per a escriure. Llavors em vaig atrevir a publicar text. Hem vist la portada fa una estoneta, el meu primer llibre amb aquestes il·lustracions boniques, que és l'únic llibre que vaig fer amb il·lustracions boniques. D'ahir vaig passar a Quema la memòria, a 813, a Por el olvido i més tard al meu projecte La Set, que és un projecte que hi ha imatges però que torno a les tècniques que m'exigeixen parar i treballar des d'un lloc molt reposat, que és la pintura i el gravat. Però hi ha aquell que hacer cuando la pantalla aparece dient, aquell primer llibre, hi ha text, però hi ha text perquè hi ha imatges, no? Jo em posava la imatge com a argument d'autoritat per a poder publicar el text. Fins fa 7 mesos no m'he atrevit a publicar el primer text que no té imatges. Aquest text és l'Anguila. I tot i no tindre imatges explícitament, sí que conté moltes imatges. De fet, un dels meus objectius era que quan l'estiguéssiu llegint sentíssiu que vos estàveu tacant els dits de pintura blanca. N'hi ha altres llibres, com abans hem vist una pintura d'este llibre en concret, Roedores, cuerpo de embarazada sin embrión, en el que, buscant per internet, hem trobat este vídeo, que ara ens posarà Juanma. Las mujeres habitamos un lugar que no se nombra y que está lleno de sombras. Roedores surge tras haber sufrido 2 abortos espontáneos. Es un libro que no habla de maternidad, sino de maternidades, y que cuestiona el modelo que se nos ha impuesto. Roedores se une al debate feminista para señalar y normalizar el tabú de los abortos espontáneos. Intenta hacer evidente que el mundo también ha de nombrarse en femenino.
Roedores Cuerpo de Embarazada sin embrión contiene 2 piezas, el diario de las 2 pérdidas y el animalario que le pinté a mi hija mientras la estaba gestando. Abans ho hem comentat quan estàvem veient esta imatge, queda en la frase de las mujeres habitamos un lugar que no se nombra y que está lleno de sombras, que és la primera frase que hem escoltat en el vídeo. Sí, de fet per això surt Roedores Cuerpo de Embarazada sin embrión, no? Perquè, com deia abans, jo vaig patir 2 avortaments espontanis. Després de patir el primer vaig fer el que sol fer tothom, el que és normal, el que cap on ens han portat, no? Una dona, des que és xicoteta, a una dona des que és xicoteta li pregunten quants fills voldrà tindre, no? I això ja implica que s'ha de ser mare, no? Això ho explica molt bé l'autora xilena Lina Meruane. Ella diu que la pregunta hauria de ser si volem o no volem tindre fills, no? Perquè segurament hi haurà moltes dones que són mares sense realment voler ser mares, no? Ella qüestiona també allò tan qüestionable que és aquest instint que ens han dit que existeix i que també és una cosa social. Llavors, com deia, jo després del primer avortament, el que em va passar va ser que vaig sentir el que ens han obligat a sentir, no? Que el meu cos, com a cos de dona, no estava fent el que havia de fer, perquè si jo tinc aquests ovaris i aquest úter, tinc que poder gestar, he de poder portar un fill al món. I després la culpa, no? Per una banda sents la tara, sents que tens un problema, i per una altra banda sents la culpa, sents que has fet alguna cosa malament per a que aquest nen o aquesta nena no arribi al món, no? En el meu cas, jo sentia que havia pintat i havia inhalat aigua a ras, que havia agafat massa avions, que no havia descansat el que devia haver descansat, i un llarg etcètera, no? Coses que has fet malament tota l'estona, no? Segurament vaig menjar un pastisset que tenia formatge en la pastisseria de tal lloc i no vaig preguntar si el formatge estava pasteuritzat, no? Llavors, et tornes boja, no? El subconscient, no? El subconscient anava treballant a 1000 per hora en aquest moment. Clar, i després de la primera experiència em vaig tornar a quedar embarassada i em va passar el mateix, no? Clar, jo després de la primera pèrdua i de tot el dolor que va implicar aquella primera pèrdua, el que vaig fer en el segon embaràs va ser la mare perfecta, la futura mare perfecta, no? La que anul·lava feines, la que no pintava, la que descansava, i em va passar el mateix, no? Llavors allà vaig veure que alguna cosa no quadrava, no? Que a nivell mèdic ens diguen que la culpa és nostra fins el tercer avortament, això és molt sospitós, no? Perquè fins al tercer avortament a una dona no se la responsabilitza d'aquesta pèrdua. No es posa el focus en l'home, no? L'home també està participant d'aquesta maternitat, d'aquesta paternitat, no? De l'existència d'aquesta nova vida. Llavors em vaig adonar que hi havia moltes violències a nivell obstètric i a nivell social que estaven permetint constantment. I va ser en el moment en el que em van tornar a dir, en molt poc temps de diferència, que aquell segon embrió que jo estava gestant tampoc anava a néixer, quan vaig entendre que era molt estrany que no tinguéssim informació sobre això quan és una cosa que els metges et diuen que és tan freqüent, no? Llavors, recordo el moment en el que em vaig mirar al mirall i vaig veure la meva panxa, no? I vaig entendre que estava gestant un embrió que estava mort i em vaig sentir molt sola, no? I molt malament, molt desgraciada, això, tarada, culpable. I llavors vaig pensar, ara mateix deuen haver tantes dones sentint el mateix que jo estic sentint i deuen estar tan aïllades de la mateixa manera que jo estic aïllada que això no ens fa bé. Aquesta realitat s'ha de poder explicar. Vull dir, per què no ens avergonyim d'haver patit un accident X, perquè els accidents succeeixen, o d'haver tingut aquesta malaltia, o d'haver... Per què el motiu de vergonya ha de ser un avortament espontani, no? Quan, a més, hi ha tants avortaments espontanis a diari. Això és No, acaba, que pensava que havies acabat i m'havia colat. Això és el que em va portar a voler nombrar també això, no? Per què no hi ha literatura sobre avortaments
sobre desig d'avortar, sobre parir a un fill mort, per què no hi ha literatura, no? Era la pregunta que jo em feia. Vaig començar a buscar la literatura i hi ha molta literatura. Frankenstein, de Mary Shelley, ens està parlant d'avortaments espontanis, no? Llavors és molt injust com sembla que la nostra experiència, l'experiència de les dones, sigui menys important que l'experiència d'ells, no? Tota l'estona estem llegint homes i dones sobre l'experiència masculina, no? Quan un home parla de la seva intimitat, se li aplaudeix perquè està parlant de la condició humana. Quan una dona parla de la seva intimitat, se'ns diu que som unes confessionals o unes exhibicionistes o unes egocèntriques. Llavors això també és molt injust, no? I també ho hem d'assenyalar, no? I també hem de rascar una miqueta perquè si busquem, trobem aquesta literatura. I tenim que rascar, trobar-la, il·luminar-la, compartir-la i continuar formant part d'aquesta tradició. L'únic és que no s'ha donat tanta visibilitat com altra literatura, perquè si trobeu i falta que li donem més visibilitat que el món conegui tipus de literatura. Sí? Ara millor? Sí. Val. No, que comentava que hi ha molta literatura del que estaves comentant, d'avortaments espontanis, i que hem de buscar, perquè si no la coneixem és perquè no li hem donat la visibilitat ni el ressò que es mereixia. El món nombrant masculí, els llocs de poder els ocupen els homes i són els homes els que donen veu a les històries que a ells els afecten, no? I que a ells els interpel·len. Llavors és molt important que estiguem il·luminant i explicant i donant veu sobre aquestes altres històries que també els poden interpel·lar. A nosaltres les històries d'ells ens interpel·len, sabem molt sobre la seva experiència, sabem tot sobre la seva experiència i no sabem res sobre la nostra, no? Llavors és important seguir visibilitzant, és important seguir parlant, és important saber que en aquest camí hi haurà fets desagradables, que ens equivocarem, no? Però ens hem de poder equivocar, perquè si no, no construirem mai cap al lloc on hem de construir. Equivocar per aprendre, que en això també consisteix la vida, no? Arriscar-se, equivocar-nos i aprenent, i això és el més important. Després, tornant a Paula Bonet, l'any 2018 va ser un any on vas viure este moment, que ara recordarem. Però a més, Paula Bonet és una dona que viu intensament la seva condició femenina. La seva veu pública vol visibilitzar fets i situacions habituals que vivim i patim les dones, però que són invisibles al conjunt de la societat. Per aquestes raons, per usar la pintura per alegrar els nostres esperits, per aproximar l'art al gran públic, per aconseguir que la gent jove es reconega en l'expressió pictòrica, el Consell va acordar concedir la distinció de la Generalitat al mèrit cultural a la senyora Paula Bonet Herrero. Recull el guardó Paula Bonet. Paula Bonet, Com recordes este dia? T'esperaves que arribaria este moment? El guardó, la medalla al mèrit cultural, alta distinció per la Generalitat Valenciana. Què va suposar per a tu? Va costar creure-m'ho. No m'ho esperava per a res, no. I a més, és el que deia al principi, una no pot estar treballant pensant en el reconeixement, una ha d'estar treballant pensant en el seu treball, no? I en el més important del nostre treball és donar ferramentes, construir el món des d'un altre lloc, no? Des d'un altre lloc des del que també s'hauria d'haver estat construint sempre. Llavors, ho recorde encara amb molta abrumació, no sé si aquesta paraula existeix en valencià, però va ser una notícia que mai m'hagués esperat. De fet, jo soc molt desastre amb el telèfon mòbil i no agafo les trucades. Llavors, va ser una mica difícil que me la donessin la notícia, i un cop me la van donar, jo recordo que estava al metro, estava anant a la Model, a la presó, perquè estava treballant en una intervenció mural
que volia donar veu als abusos, no? Durant el franquisme amb les dones republicanes que havien tancat, com les maltrataven, no? I com les torturaven també a través de les maternitats. Hi ha una autora molt estimada per mi, Neus Roig, que va escriure la seva tesi sobre això, es deia No llores que vas a ser feliz, i recorde que justament estava ocupant aquells murs de la presó, no? Amb uns retrats molt grans que havia fet, amb uns embrions, perquè la manera en la que torturaven a les dones era violant-les, i amb els nens que naixien, no tots, òbviament, fruits de violacions, no els permetien estar amb elles i els acabaven donant a altres famílies, no? Llavors és una situació absolutament terrible i cruel, i que coincidir aquella notícia, no? Amb el fet d'estar treballant aquest tema que trobo que és tan important, d'alguna manera em va fer baixar, no? Em va fer tocar de peus a terra i dir, ja, potser el que estic fent sí que val la pena, no? Va ser molt, molt emocionant. I molt que val la pena. I ha sigut este 2021 quan ens has regalat este llibre. Com hem comentat abans, és el primer llibre on hi ha més escrit que il·lustracions, i m'agradaria recordar este vídeo de Paula Bonet. Cuando alguien muere, las vivas somos aves de rapiña y vamos a buscar todo aquello que hace que el muerto siga con nosotras. Al abuelo le quité el anillo de bodas que hacía girar en su dedo cuando nos cogíamos las manos. A la abuela, las cartas del abuelo, así que de la abuela no conservo nada, ni una camisita. Le robé a la muerta las palabras que la viva había guardado en su mesilla de noche, sin darme cuenta de que con mi acción también yo participaba de aquello que hace que incluso muertas, nosotras importemos menos. L'Anguila arribava en març d'este any en un doble projecte, perquè per una part estava l'exposició a la Nau a València i per altra banda estava este llibre. Quin balanç faries ja han passat 7 mesos, no?, des de la seva publicació, més o menys. Sí, han passat 7 mesos i està més viva que mai. Jo estic absolutament agraïda a les lectores i als lectors, perquè són les lectores i els lectors els que estan mantenint la viva i permeten, en aquest moment en el que tot passa tan ràpid, no? En el que tot són novetats i focs d'artifici, i hem acabat de consumir-ne un i estem ja consumint l'altre. Llavors que aquesta novel·la, que per a mi és molt important, perquè per una banda, com a autora, és on decideixo ja separar totalment la pintura de l'escriptura i publicar un text que, a més, tinc el privilegi de que publique Sílvia Cessé en l'editorial Anagrama. I per altra banda, és un text que porta molt temps treballant, que porta molt temps decidint com narrar-lo, des d'on explicar-lo, no? Com fer que s'apropin també els homes, no? A aquest projecte que es posarà un mirall que els farà mal, no? Sempre diem que el feminisme és revisió i que el feminisme fa mal. Les dones en revisem a diari i això hi ha cops que és molt dolorós. I també sempre diem que si ells no revisen, aquí no estem fent res, no? De tot l'esforç que fem nosaltres per ocupar un espai públic, si ells no fan el mateix esforç per ocupar aquest espai domèstic que sempre se'ns ha relegat a nosaltres, no avançarem, no? Nosaltres no podem ser tota l'estona aquesta dona brillant, impecable, amb energia i amb capacitats per a fer-ho tot. No ho som, ninguna de nosaltres ho és. Llavors, creiem que també ells s'uneixin a aquesta lluita, que l'única cosa que vol és que el món sigui més just, que sigui que homes i dones i el que siguis que ets, et sentis en igualtat de condicions. Llavors, amb l'Anguila estic molt agraïda, a la meva editora, estic molt agraïda a les meves lectores i als meus lectors perquè estan fent que aquest animal llefiscós i fastigós
continue arrastrant-se per la terra i entrant als rius i nedant i que la seva vida sigui llarga, no? Com la vida de l'anguila, de l'animal en el que la novel·la s'inspira. En l'Anguila el llibre està dividit en 3 parts. Tenim la carn, la pintura i després hi ha les 2 parts de la novel·la. Per què decidisses estructurar-lo d'esta forma, este llibre? Tant l'exposició com el llibre anava a tindre 3 parts. La meva idea era treballar el mateix projecte des de 2 disciplines diferents i que s'entengués com un viatge ascensional en 3 actes, no? Molt dantesc, no? Passar de l'infern més dolorós i més cruel al paradís, no? A la llum que il·lumina i que desinfecta i que aconsegueix que tot es posi en el seu lloc, no? En aquest lloc com d'una serenitat que ens convé. Llavors em va semblar molt interessant veure com a nivell plàstic aquesta estructura en 3 actes es respectava. Quan una persona comença un projecte artístic, habitualment el que ha projectat i el que acaba sent la peça, no té res a veure, perquè tots els projectes estan vius, no? I a mesura que vas treballant el projecte et va parlant i tu has de fer-li cas, no has d'imposar aquella idea inicial que segurament serà la pitjor de totes, no? I així com en l'exposició l'estructura es manté, en el llibre no. En el llibre aquest cel, no? Aquest paradís, aquesta llum blanca desapareix, no? Vaig pensar que aquesta part lluminosa cadascuna se l'havia de construir a partir de la seva experiència i del que necessites, que no podia donar-la feta. Llavors el que vaig fer va ser desmembrar el treball que havia fet a nivell narratiu amb la llum i escollir 3-4 fets molt concrets i col·locar-los en les altres 2 parts que eren bastant més fosques, de manera que el lector, la lectora pogués agafar-se, no? De tant en tant a llocs de llum i pogués continuar amb la lectura i amb el viatge. La novel·la finalment té aquestes 2 parts i com tu bé has dit hi ha 2 textos breus a l'inici, un que parla de la pintura i un que parla de la carn. Són 2 càpsules molt petites que et donen la idea o el fil del que hauràs d'estirar, no? Quan entris en les altres 2 parts més extenses. I també al llarg de la novel·la parles d'un personatge com és el Hombrecito, que per a la gent que no hagi llegit este llibre encara, que ve a descriure este personatge, el Hombrecito. El Hombrecito ve a descriure l'abús de poder i una de tantes violències que s'exergeixen cap a nosaltres, cap a les dones, no? L'Hombrecito és un professor d'universitat, és un catedràtic de pintura que té el doble d'anys que la protagonista i que fa ús d'aquest poder que li dona l'edat, d'aquest poder que li dona la càtedra i d'aquest poder que li dona el seu gènere per a doblegar aquesta alumna, no? I es veu clarament que no és que tingui fixació per ella i el seu objectiu siga destruir-la, sinó que és la manera que té de relacionar-se amb el món i amb el seu ego, no? Doblegant alumnes. I és una cosa que lamentablement passa amb molta més freqüència de la que ens pensem i a ulls de tots i que passa a ulls de tots sense ser denunciada, no? És com que el propi sistema permet que això es pugui continuar exercint. Entenc que abans ens has comentat que vas viure una situació similar quan vas ser alumna. Parles des de la teva pròpia experiència personal, quan estaves comentant a la persona que descriu l'Hombrecito. Sí, clar, és el que deia al principi. Jo parteixo de la meva experiència per a traslladar allò que vull explicar a un escenari artístic i amb els mitjans que cada disciplina em permet construeixo cap a un lloc o cap a un altre, no? A nivell pictòric faig ús de l'abstracció i soc molt fidel a una cita d'un autor valencià que adore i que lamenta haver arribat tan tard a la seva obra, que és Rafael Sirves. Rafael Sirves, en un llibret molt breu que es va publicar fa poquet, que es diu El año que nevó en València, col·loca un personatge, un nen, i el posa a cuidar un cistell amb anguiles, no? I el nen diu que posa la mà dins el cistell
que li feien molt de fàstic, no? Que li provocaven molta repulsió aquells animals llefiscosos, però que no podia deixar de tocar-los, no? Llavors jo la novel·la volia provocar això, que aquest animal llefiscós que voldries apartar de la teva mirada i del teu tacte no puguis mirar ni de tocar. Llavors aquesta segona part, amb l'hombrecito, no? Amb aquest tipus d'abús, perquè hi ha més abusadors, hi ha més experiències, no només està aquest personatge, que a més, si llegiu l'Anguila veureu que no hi ha cap opinió sobre ell, no? Ell és un personatge que va caminant i va fent el que acostuma a fer, no? Sense que ningú el jutge. Llavors, així com en la part pictòrica, sí que vaig voler partir de la meva experiència i sí que em vaig voler col·locar en llocs incòmodes i sentir que estava tocant aquella anguila que no vull tocar. A nivell literari em vaig permetre moltes més llicències, no? Vaig permetre que la ficció s'imposara i que el personatge s'anés fent a ell mateixa a mesura que passava l'acció, no? És el que passa amb el personatge de Juanita, amb el personatge de l'àvia. Juanita és una dona que apareix al principi de la novel·la en un llistat, formant part d'un llistat de dones mortes, i a la que jo com a autora havia decidit donar-li 4 línies de l'anguila, no? Llavors Juanita, que està inspirada en la meva àvia, que era una dona molt gran i que parlava molt, una dona dinera, una dona que s'imposa tota l'estona, la posa en les primeres pàgines de l'anguila amb 4 línies i comença a fer-se gran i comença a parlar i comença a imposar-se, no? I trobo que això és una dels fets més interessants que ens passa a les persones que ens dediquem a la creació, no? Veure com és l'obra la que revela i la que va decidint per on anar arrastrant-se, no? I per on no voler arrastrar-se. Jo recordo que hi ha un personatge, i amb això acabe, de l'amiga de la protagonista, que es diu Lídia, que va haver un moment, jo estava escrivint, i volia que Lídia creués un carrer i atravessés un pont, no? I Lídia no volia travessar el pont, no? Tirava i tornava. I llavors pensava, però si l'ha d'atravessar, i no volia atravessar-la, no? I això va ser molt interessant perquè, clar, va ser la pròpia obra la que em va portar a un lloc molt més interessant que aquell lloc que jo havia previst, no? Llavors, sí, clar, l'Hombrecito està inspirat en una persona que conec, però no és la persona que conec. És més ficció, no? Les persones que no l'hagin llegit han de llegir l'Anguila, que de segur que tindran ganes de més. Al principi has dit que de cara a Nadal venen més projectes, Paula, i recentment a una entrevista... Venien. Recentment a una entrevista has comentat que sents com si als 40 començara la vida per a tu. Sí, sent com si la vida fins ara hagués estat un experiment, no? No dic que ara l'estigui visquent amb més lucidesa, però sí sent que tinc unes ferramentes que abans no tenia, no? Llavors, sí que sent que puc ser més coherent amb el lloc cap on el que estic anant, que puc estimar millor, que puc valorar millor allò que trobo que és important, no? Que estic més atenta a les coses que pense que m'han d'interessar. És curiós també, no? Quan llegeixes un titular després d'una entrevista llarga que el periodista o la periodista decideix que l'important és una cosa de la que tu no havies fet cas, no? Que havia sortit com un raig, no? Llavors vaig pensar que era interessant que hagués decidit aquest titular perquè potser sí, no? Perquè potser sí que tenim que prendre consciència de qui som o en qui ens hem convertit i per què som qui som, no? A què vam renunciar, què és el que vam cultivar, a què li vam donar l'esquena. Una es va conformant, i això sona molt atòpic, no? Però pense que una es va conformant no només amb els sís, sinó amb tots els nos que ha hagut de dir, no? O que s'ha vist obligada a dir, o que... Sí. I que també aquests nos t'han portat a on estàs avui en dia. T'han portat per este camí.
I per anar acabant, Paula, quins projectes el queden per arribar a ells que t'agradaria portar-los avant? Si ens pots avançar alguna coseta, què li queda per fer a Paula Bonet? Ens has regalat moltíssim. Jo vull seguir pintant i seguir escrivint, que pense que és on puc anar aportant granets de sorra que potser serveixin a algú per a estar en llocs millors. Doncs moltíssimes gràcies, Paula, per tant i per tot el que sempre ens regales, per ser l'altaveu de moltes de nosaltres i gràcies també per l'estona que hem compartit ací, que ha estat molt a gust i que moltíssima sort en tot el que vinga, que de segur que la tindràs. Gràcies a tu, Emma, jo també he estat molt a gust. Moltes gràcies per aquesta entrevista tan extensa i que m'ha fet sentir tan bé. Gràcies. I res, que fins ací el programa d'avui, que tornem molt pronte, atentes a les xarxes, perquè allí vos anirem avançant la pròxima convidada, vos contarem totes les nostres xarxes socials. Recordeu que tornarem en un 3 i no res i no oblideu mai que mai ningú vos talle les ales per a volar ben alt. Fins pronte.